Ara sí. Sí. Sí, ara sí. Sí. Ara sí arriba el moment que tothom estava esperant. Sí. O si més no, ho estàvem esperant la Rita i jo. Senyores i senyors, per ordres de la direcció, avui serà la primera vegada que fem un número aquí. És una estrena, però necessitem la vostra complicitat. Feu sentir a l'artista que ve a continuació com a casa un fort aplaudiment per rebre a la gran Rosetta! Hola, Rosetta. Com estàs? Molt bé. No sé si us heu fixat en aquest petit detall, però la Rosetta és Rosetta. Rosetta. Tinc una pregunta abans de començar per tu, Rosetta. Rosetta, a tu t'agrada el circ? Suposo que no passa a mi, només. Jo veig en les cares del públic masculí que la manera de parlar que té la Rosetta enamora. A més, és tan bonica, ho té tot tan ben posat. La Rosetta és una artista en realitat de temps. Però tinc una altra pregunta per tu, Rosetta. A tu t'agrada el perill? No, París no. París no. El perill. T'agrada el perill? Avec les poivres, avec la paella. La paella, serà la clàssica paella francesa. Ah oui, beaucoup, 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 beaucoup. Beaucoup. Però encara tinc una altra pregunta per tu, Rosetta. Rosetta, a tu t'agrada el número clàssic del monocicle de la Rosa Reluí? No, que no. No, que no. No, si jo sabia perfectament quines abans de començar. Escolta, Beto, i aquestes daltones que portes? Aquestes daltones també són teves? Oh, quina angúnia, quina angúnia. Oh! Quina cosa més horrorosa, per dir-ho. Això és ja fiscosa, més un poder. Però bueno, a veure, Beto, escolta'm una cosa, què vol dir que amb això no? M'havies demanat una oportunitat per venir a treballar al circ i aquesta és la teva única oportunitat. Música, maestro! Vinga, tothom, amb les mans, som-hi i... Beto, què estàs fent? Monocicle. No, això no seria exactament monocicle. Això més aviat seria basquetcicle. Mira, Beto, és molt senzill, jo te dono les eines per treballar. Per fer monocicle has de rodar peligro. Rodar peligro. Rodar peligro. Que passi. Música, maestro! Torni-hi, amb les cares abans, amb les cares abans. De veritat, Beto, m'estàs decepcionant, Sí, sí. Lo teu és de jutjat de guàrdia. A mi si m'ha de jutjar algú que sigui un tribunal europeu. A veure, Beto, és molt senzill. L'un damunt de l'altre. L'un damunt de l'altre. Un damunt de l'altre. Que passi. Música, maestro! Amb la mateixa intensitat d'abans i... Beto, el monocicle, Beto. Això. El monocicle.
Això. El monocicle, Beto. Això. El monocicle. Això. Te l'has de posar A on? en una part molt concreta del teu cos, A on? que no suena muy bien decirlo. No sé si algú de vosaltres sap exactament on s'ha de posar el monocicle del Beto. On? D'acord, per petició popular, Sí. Beto, el monocicle Això. te l'has de posar A on? pel cul. Anda allà! Hola! Aquí! Ah! Ecco, dove sta perché? Música, maestro! ¡Corredi! ¡Corredi! ¡Esta mesa se respira así! ¡Cor, cor, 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 cor! ¿Y tú? ¿Qué te ha pasado? He morit! Un'altra vegada. Sento que t'agrada una miqueta més. A veure, siguem seriosos, anem a repassar. Repassem. Repassem. Rodar peligro. Rodar pel·lícula. L'un damunt de l'altre, Un damunt de l'altre. Al cul. sense caure, Beto. Sense caure. Què facis? Música, maestro! Corredi! A veure què passa ara. Cor, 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 cor. Vale, endavant. Aguanta, recta. Subito. I gira, gira, gira. Perfecte. Molt bé. Ningú de vosaltres seguiria aplaudint ja, això s'acaba ja, ¡Que me aprendo! ¡Que me aprendo! Frena, Beto! Amb el peu, frena! Frenis! Frena! Frena! ¡Ay, no! ¡Que me llama! ¡Au! ¡Au! ¡Ah! De veritat que li feia molta il·lusió, eh? A veure, qui era el senyor Silvalí?